La terra és la base de la vida i cada cop està en menys mans. L'acaparament de terres fa plegar la petita pagesia que conrea els nostres aliments i buida els pobles. Això alimenta tres crisis: la crisi climàtica, la crisi econòmica i la crisi social. Des d'Emprius fem una cosa molt valuosa, que és treure les terres del mercat per tornar-les al comú i que aquestes terres serveixin per conrear, per viure, per repoblar, però que estiguin al servei de la vida. Això sembla una utopia, però en realitat el comú ha sostingut les comunitats rurals des de fa segles i ara el que necessitem és recuperar aquesta pràctica. Sense terra no hi ha pagesia, sense pagesia no hi ha aliments i sense aliments no hi ha futur. Si vols un mosaic agroforestal ric i divers, pobles vius i boscos que no es cremin, fes-te sòcia d'Emprius. Sense terra no hi ha futur.